Aquest intercanvi amb el Museu del Prado de Madrid consisteix en tres pintures, una d'Antonio Muñoz de Grein, una altra, com la que tinc aquí darrere, el nen de Vallecas de Velázquez i un retrat de cavaller del Greco. Aquestes tres pintures han estat seleccionades per diferents motius. En tot cas, el principal és que són artistes que van tenir una influència en el jove Picasso en aquests inicis de la seva carrera. Muñoz de Grein fou professor de Picasso quan aquest, el curs 1897-1898, se'n va a Madrid a l'Escuela Especial de Pintura, Escultura i Gravado. Per tant, aquest ensenyament del paisatge més acadèmic, Picasso de seguida el va suplir per la vida de la ciutat, per les vistes de la ciutat, dels terrats, dels parcs, dels carrers, etc. Velázquez i el Greco són dos dels grans artistes del passat que foren referència per Picasso des dels seus començaments, des de la seva etapa de formació i fins al final de la seva vida. En aquesta sala tenim alguna mostra ben primerenca d'aquest interès de Picasso per Velázquez. Concretament, doncs, tenim aquí darrere meu tenim un carnet amb una còpia feta el 1895, quan Picasso tenia 14 anys. Sabem que Picasso va fer de copista, va anar de copista al Prado. En els llibres de registre hi consten com a mínim tres entrades que es va registrar com a copista. Una d'elles ha de ser per força un altre retrat o una altra còpia de Velázquez, com és el retrat de Felip IV que tenim aquí al museu i que forma part, va ingressar al museu com a part de la donació de Picasso el 1970. Finalment no podíem prescindir d'un altre dels grans noms del panteó de la pintura espanyola, Velázquez, Greco, Goya. Goya també el tenim representat amb uns carnets on també veiem que Picasso va copiar alguns dels capritxos de Goya i també la tauromàquia. En tot cas, i per parlar d'aquest cavaller, aquest retrat de cavaller del Greco que ens ha prestat el Prado, el Greco, com deia, és una altra de les grans referències. Concretament, i és interessant perquè en el moment en què Picasso és a Madrid, juntament amb un parell de companys seus de llotja, sabem per un d'aquests companys, per les memòries d'un company seu, Francesc Bernareggi, sabem que a banda de copiar Velázquez, Ticià, etc., els grans noms ja instaurats en el panteó de la pintura clàssica, sabem que copiaven tant un com l'altre, copiaven el Greco, un artista que en aquell moment encara no havia entrat en el cànon dels grans noms de la pintura clàssica.